hotels, creuers, vols, cotxes, trens, ferris, visats. ArmagedonTours.com. És molt difícil, inclús l'altre dia parlava amb una persona, no? I em comentava en la qüestió, no? De l'alça de Vox en quant a resultats, i deia, clar, és que hi ha gent, i ho deien aquestes paraules, que té por en quant a, ja que el senyalen, no? I tornem passos enrere, una involució, pues, encara imaginat, no? En quant a ser un representant polític, el senyalament públic, encara més, pues, potser no està disposat a tindre que suportar, i torno a repetir, en el segle XXI no tindria que hi haure cap però, no? En la persona com se senti i siga un representant públic. En quant a pobles més petits, la representació de les dones és molt més minsa. Han de, diguéssim, legitimar molt més, no? el que fan, el per què ho fan, i també les seves... No són jutjades tant per les seves polítiques, no? Sinó per altres qüestions que en política masculina, no? Diguéssim, d'homes, no passa, no ho veus.